A la seu de la CUP, els resultats es vivien amb un doble esperit. El primer, de satisfacció per haver aconseguit mantenir-se com a tercera força política de Vilafranca amb 1.614 vots, però amb la decepció per no haver aconseguit millorar resultats ni el tercer regidor al que aspiraven. Home, és difícil fer una anàlisi ara a cop calent, no? Fins que no tinguis les dades i el repartiment de meses i com ha anat tot. Sempre és complicat fer una valoració... Jo crec que les valoracions correctes sempre són en fred, no? I ja veurem, amb el temps farem el nostre propi anàlisi, però jo crec que el fet que s'hagin presentat un altre, per exemple, un altre partit independentista, pot haver segmentat aquest vot, que potser hagués sigut el nostre tercer regidor, però bueno, tot això són especulacions i de moment ens quedem amb aquests dos resultats, consolidem com a tercera força i nosaltres continuarem treballant amb el nostre projecte polític a l'Ajuntament de Vilafranca i aquest cap també a la comarca de l'Alt Penedès amb més força i amb més il·lusió que mai, no? La CUP felicita per acabar Convergència i Unió, clara força guanyadora. Bueno, són els guanyadors i és el que els hi toca, no? Ara els hi tocarà governar i fer tot el que possiblement durant aquests dos últims anys no puguin fer i tirar endavant el seu projecte, i nosaltres estarem allà defensant el nostre projecte també. El regidor Llorenç Casanova valorava també positivament els resultats de la CUP a nivell comarcal, que els permetrà entrar en representació al Consell Comarcal.